Pussy mine, pussy mine, pussy mine, pussy mine, pussy mine, pussy mine. Tots aquests moren. O sigui que ja, allò de l'espoiler ja el teniu clar. I aquí, a la punteta de la puntí, aquí mateix, aquí hi ha un castell. Elsi, molt bé. Jo no vull perdre la condició de reina. Ara Claudi serà el nou rei, jo em casaré amb ell, és molt amable amb mi, jo em caso amb ell. Què pot dir davant d'això Hamlet? Una altra mare, si fos catalana, li hagués dit: nen, no vull canviar de casa. Saber o no saber, a vegades aquesta és la qüestió. Que hi ha qui vol saber i hi ha qui no. Hi ha qui es mira el mòbil i creu que ja ho té tot. Facebook, TikTok, Instagram, Twitter, throw it in the bin, throw it in the litter, throw it in the litter bin. Facebook, TikTok, Instagram, Twitter, fota'ls a la brossa, que ens l'estan fent molt grossa. El on te sube el tono, te mete en la corriente, te sientes más valiente, te coge un subidón. El onda rienda suelta y sentido a tu ambición. I experimenta un desig que no sé si l'heu experimentat alguna vegada, desig de matar. I va allà i diu: no puc matar-lo, no, perquè està resant, està penedit, home, si està penedit el mato i se'n va al cel, no. Ai senyor, quin món de culpabilitats, Mira, a mi de petit em van dir: tu quan vas néixer tenies un pecat. Però si jo no havia fet res. Diu: no, tu no, però els teus pares, els meus pares, no, els teus primers pares, Adam i Eva. Ah, sí? I què van fer? Es van menjar una poma. Però si a casa mengem poma. Diu: sí, però no era una poma d'un arbre que específicament Déu havia dit que no s'havia de menjar. M'abat la por em trenca, hauria de recomençar de nou amb moltes més penques. To be or not to be, that is the question. Aquesta escena no existeix. Apunteu-vos ja per sempre, no existeix. O sigui, això no mai diu el to be mirant a la calavera, no? Després quan ja li donen la calavera i li diuen que és el Yorick, que és el seu bufó, és quan sí, que ell parlarà directament de la imatge aquesta, i li diu: where are your jibes now, your gambles, your songs, your flashes of merriment, that we want to set the table on the road. Diu: on estan les teves gràcies, les teves tamborelles, les teves cançons que feien patar de riure tota la taula? To be or not to be, that is the question. Whether 'tis nobler in the mind to suffer the slings and arrows of outrageous fortune, or to take arms against a sea of troubles and by opposing end them. To die, to sleep no more. Mireu, to be pot estar bé, i not to be també pot estar-ho. Però una cosa és saber, i tot una altra només tastar-ho. S'hi ha de ser. Siga sí. No, s'hi ha de ser. Encara que sigui perquè no es digui que no hi ets quan hi has de ser. Siga sí, ni que sigui poc. Siguis qui siguis, aporta el teu poc. Siguis qui siguis, aporta el teu joc.